7 o 8 anys. Són ells els menjadors. Ves ja on es queden, com perquè en surti com pot ser. I aquella pampala, sola, $16. Què penses? Ah, això és això. Una cintreta, la... Un senyor, una mica. Diu-me, què passa? Bueno, vinga. Vale, vale, tranquilo. Tret de sortida de la 22a Fira d'Artesans d'Altafulla, més de 120 parades d'artesans del territori i d'Europa es concentren a la zona de les Eres, darrere del castell. Les entitats del municipi donen la benvinguda als artesans que estaran fins aquest diumenge a Altafulla. Les parades estaran obertes de 6 a 12 de la nit i es preveu que assisteixin entre 30 i 40 mil persones. La Fira d'Artesans és l'alternativa del turisme de platja d'Altafulla i dels que volen visitar el nucli històric. Un turisme també familiar que compta amb la zona Comunidor, centrada pels nens i que disposen de jocs artesanals. A les nits també hi ha concerts a la gespa del castell.